I diu, hi havia un vell llenyataire que anava pel bosc, acompanyat del seu cap fidel. I duia un guant, i duia uns guants, però el duia el guant, el sabia llevar per poder fer feina, i amb un dels culls el se va posar malament en la butxaca i li va caure. Aquell cap va caure i ell va seguir caminant. I amb això que una rateta se'n va per allà de vora i diu, és? I què deus això? Ui, això per com molt calentó. Això podria ser com un cau ben calent. Bueno, m'hi ficaré. Que de bé que s'està aquí de dins i s'hi va instal·lar. Bueno, està d'una estona, passa per allà, un granotet. I aquell granot volta que volta, i també vol aquella cosa allà al mig, i s'hi costa, és, i què fas tu aquí de dins? Li demana la rateta. I la rateta diu, mira, he trobat aquí i estic la mar de calentona i la mar de bé. No, i s'està posant a fer fora molt de fred i començant a nevar. I que no te faria molta llàstima i me deixaries entrar dins aquí de dins. Bueno, ja me teniu allà el granotet aquell, raucador, i la rateta d'entetes que entren dins. De dins es va. Comença a gairebant, i amb això que arriba una llebre. I aquella llebre, cama llarga, ja la me teniu, que també les demana. Miam! I vosaltres aquí per ahir que esteu molt calentones i aquí de fora fa una fretada. Que no me faria un lloc per jo poder estar i aguantar aquest freter. Ai, no ho sé, no sé si hi cabrem. Però bueno, li feren llàstima i va dir, vinga, i ja me teniu. Sa rateta dentata, sa granota raucador i sa llebre cama llarga, totes tres, fem puesto i ja ho crec que va anar bé. I varen cabre totes tres a de dins. I amb això que va seguint avant, i passa per allà una guineu, una rabosa, no sé com se toca ni millor. I que és un animal que no se'l mesa molt de més, no? Però els hi demana, oh, i fa molt de fred, i que no m'hi deixaríeu cabrellar de dins. I aquells animalons se compadiren de la guineu i li van dir, bueno, vinga, i estiradeta d'un vent, i estiradeta de l'altre, i varen cabrar, i varen poder fer cabrar. I ja me teniu allà, la rateta, el granotet, la llebre i la guineu, tothom allà de dins, aquell guà que havia donat de si, més de lo que apareixia. Va seguir nevant, i nevant més, i nevant més, i amb això que passa per allà, un porc senglar. I ja me teniu aquell allà de dins, compostats, però el porc senglar mort de fred. Dona molt de dir que és guaps. I que no me faríeu un puesto allà de dins. Estella, i ho provarem, i ja me teniu allà, la ratata, la granota, la llebre, la guineu, i el porc senglar, que també hi va cabre, tots allà de dins. Mare meva, tu. Tots hi varen cabre dins aquell guà. I amb això que passa per allà... Un os enorme, un os supergran, i li varen dir... I que no me podíeu fer un lloc al vostre cau. No, allò per tu, és massa gros. No, ja m'hem, sí que cabria. No pot ser mai, tu m'has dit, lo que ets de gran, no hi cabem. Pensa que ja som aquí. Ja som sis, la rateta, la granota, la llebre, la guineu, el porc senglar. I sos també has de cabre. Però, bueno, aquell os les va arribar fent pena. I vinga, tira de tot un vent i de l'altre, a la fi. Que s'hi varen col·locar tots allà de dins. I camí enllà, amb això que se dona compte que havia perdut el guà. I diu, ai, el meu guà, ja tenia jo molt de fred. M'hi han tornat després camí que havia fet, a veure si trobava el guà, en el seu camí. I d'allà se'n va, i què troba dins el guà? Ja me teniu, sols, els porcs senglars, la guineu, la llebre, la granota i la ratata, tothom allà de dins. I se va posar a lletre l'os. I aquells animalons se'n van d'un susto tan gros quan van sentir que ell cac els alladrava, que van decidir que havien de sortir d'allà i partiren. Llavors ja me teníeu la ratata, la granota, la llebre, la guineu, el porc i sos. Tothom partiren d'allà. I res, que van decidir que com que els havia agradat i havien estat tan bé tot calentons, que van decidir cercar una nova casa on poguessin estar tots junts. I aviat em van trobar una i on van cabre tot plegat. I se poguen passar un hivern ben en companyia i ben calents. I gràcies al seu gos fidel, el vell llenyatari ja va recuperar el seu guà de llana i va protegir-se les mans després de l'hivern. I compte comptat.